Raül, partit que hem guanyat a 6-4 contra Raona, amics de Pou d'Escorial a Raona. Bé, partit una miqueta intens, sobretot pel que diguem el joc de subterra, no? Crec que hem fet un bon partit, hem tingut moltes ocasions, n'hem fallat moltes també, però crec que ells també n'han tingut forces. Crec que avui defensivament no hem estat del tot bé, perquè hem concedit masses ocasions al rival, però sí que tot i haver fallat moltes nosaltres, doncs hem sigut bastant resolutius. Hem defensat primer força bé el joc de 5, després no tant. Són aspectes que hem d'anar ajustant, però bé, una victòria després de les dues últimes derrotes doncs sempre va bé per donar ànims i tornar a estar a prop de la part davantera. La setmana que ve tornem a jugar a casa contra Sant Julià de Ramis i bé, intentar sumar uns altres 3 punts.